El Museu del Ter de Manlleu va acollir dissabte una trobada reivindicativa en defensa de l'aigua, l'Àgora de l'Aigua. Una trobada inèdita que va reunir sota un mateix sostre tots els moviments socials de l'aigua, entre ells la Plataforma en Defensa de l'Ebre. La jornada es va centrar en la qualitat de l'aigua, els cabals i la gestió d'aquest recurs. Torna la política de transvasaments, torna la política de gestió de l'aigua que pensaven que estava oblidada des de l'any 2004 i torna a ficar-se damunt de la taula el que seria la sobreexplotació dels rius de la península ibèrica i concretament de l'Ebre. Es torna a ficar els ulls damunt de l'Ebre amb unes conseqüències que nosaltres pensem que poden ser devastadores per a una part de Catalunya. Si el delta cau, Catalunya se ressenteix. És un objectiu de país salvaguardar els interessos d'aquesta part de Catalunya, que és el sud, que és el delta de l'Ebre. I per això s'ha de modificar el pla hidrològic nacional, el pla hidrològic de la conca de l'Ebre. Per això s'ha de modificar la política de regadius del nostre país. Per això s'ha de modificar la gestió de l'aigua que s'està fent al nostre país. Tomàs també avançava el motiu de la manifestació del pròxim diumenge. El que anem a fer el dia 30 de març al Delta de l'Ebre és una manifestació de dignitat, una manifestació d'advertiment, però al mateix temps una manifestació de fermesa i de confrontació contra les polítiques que van en contra dels rius i dels territoris. Les entitats que van participar en la jornada van elaborar una declaració al final, coincidint amb el Dia Mundial de l'Aigua. En el document, les organitzacions exigeixen que es garantisca l'assoliment del bon estat ecològic de totes les masses d'aigua del país, que racionalitzen els usos privatius de l'aigua, regadius industrials i hidroelèctrics, o que cal garantir l'abastiment d'aigua a les poblacions mitjançant la sostenibilitat dels recursos hídrics propis i no el sosteniment mitjançant recursos d'altres conques.